Presentem el poemari Aquest so entre el no-res i l'infinit de Mari Carmen Arnau i Ors, Premi de Poesia d'Alberic Francesc Badenes Dalmau 2014, que ha estat publicat per Perifèric Edicions dins de la seva col·lecció de poesia. Mari Carmen, benvinguda. Què trobem en aquest poemari? Pues és un poemari que, com diu el títol és Aquell so entre el no-res i l'infinit, que imagineu-se que podríem palpar tot aquell so, imagineu-se si n'hi haurà un so entre l'infinit i el no-res. Quines temàtiques abordes? Pues la temàtica és un poc les creències, els dubtes, la fragilitat, el com van passar les coses, les preguntes que el ser humà se va fer encara a la vida, els camins que la vida va donant-nos. Quines preguntes has intentat contestar-te? Pues, les preguntes són... té un punt de poemari religiós i aleshores... Sí, ja he vist, tens dos cites de Sant Mateu al principi. Sí, pues és un poc la pregunta que... La pregunta és si se busca sempre que el ser humà té, en què hi ha després o què no hi ha, però sempre n'hi ha una pregunta constant. I un dels primers poemes dic que la tristesa major del ser humà és no tenir, no ho dic així, però bueno, la tristesa que hi ha és no tenir un llar on tornar. Que nosaltres passem per així, no tinguem un lloc i on tornar. Això realment sempre és una pregunta. Literatura i poesia de l'experiència, a partir de tu? Sí. Bueno. Bueno, sempre queda, sempre que, queda. Sempre, el ser humà, quan t'escriu és impensable que no n'hi hagi coses que siguin també part d'un mateix. El poemari és un poemari que has fet per a l'ocasió o replega poemes de diferents èpoques? Aquest poemari és el que fa 10 que he publicat. I aleshores sempre sol fer, tots els poemes solen tindre una temàtica que va seguint. Quan comença a pensar en una idea, i aquesta idea va rodant-me, i ja vem sempre un fil conductor en tot el poemari. Què és la poesia per a Mari Carmen Arnau? És idea? És paraula? És emoció? Pues crec que té un poc de tot i també té filosofia, prou de com a seres humans, l'interior dels seres humans en un temps molt difícil on els objectes estan per dalt de l'home i que una societat complicada, cada vegada més complicada, en què veiem que l'home queda per baix dels objectes i aleshores sempre l'home, jo penso que té altres coses que no són soles, que n'hi ha que no objectes per dalt nostre, l'home té que estar per dalt dels objectes i té que aprofundir en ell mateix. I el paisatge apareix? Poc de paisatge. Un paisatge interior. Paisatge interior, sí. Els lectors són fruit de les nostres lectures i tenim la nostra biografia lectora. Els poetes passa una cosa semblant. Quins són els referents poètics de Mari Carmen Arnau? Pues, comencé amb Jordi Martí i Pol, que va ser una persona que a mi me va, no sé, me va d'alguna manera culpar, però després crec que he llegit a moltíssims poetes i no vull posar exactament el punt en un, perquè alguns no estan ja, però molts dels que estan també és llisc. Sol llegir prou i sóc que compre poesia i llis poesia. Veig el poemari s'enceta en una sèrie de cites molt curioses de Carl Jung, de Justin Gardner i Sant Mateu. Una tria un poc peculiar. Pot ser que siga un poc fruit de totes les lectures, que crec que sigui sempre una lectora incansable. I he llegit moltíssim, he llegit moltíssim. Es quedem en aquesta voracitat lectora, però també es quedem en aquest poemari, Aquest so entre el no-res i l'infinit. Ha estat un plaer conversar amb tu, que vingueres així a presentar aquest recull de poemes. I molt d'èxit en ell. Aquest so entre el no-res i l'infinit, Premi de Poesia d'Alberic Francesc Badenes Dalmau 2014. Molt d'èxit i molts poemes més. Gràcies, espero que us agradi al lector.